a construir un rodet obedient, un experiment que intentarà demostrar la transformació d'energia. L'energia cinètica, l'energia associada a la velocitat, es transformarà en energia elàstica, frenarà aquest rodet obedient i l'energia elàstica la transformarà en cinètica i tornarà a accelerar. Per fer aquest experiment ens cal una ampolla d'aigua de 33 centilitres, o de mig litre. Ens faran falta 3 cargols, 3 femelles de ferro, un pal de pinchito, que serà el que treballarà en la goma, una goma elàstica de tamany mitjà i un punxó. El que hem de començar és fent un forat a la part inferior de la nostra ampolla, aquí baix, jo ja l'he fet, costarà una mica perquè aquest plàstic és dur, el de sota, i l'altre forat l'hem de fer a la part del tap. El segon pas que hem de fer és agafar les 3 femelles i fer-les passar per la goma elàstica, de forma que quedin a dins de la goma. I quan tenim les 3 femelles a dins de la goma, quan estigui més o menys a la meitat, el que hem de fer és un nus i que aquestes quedin al mig, més o menys, de la nostra goma elàstica. I el que hem de fer és intentar passar la goma per tot el dins de l'ampolla, per tant hem de fer servir un passador, que pot ser un tros de filferro bastant flexible. Per tant agafem un extrem de la goma, el recalculem, important que surti el menys possible perquè ha de passar per un forat petit, que és la base, i si surt una mica ens costarà i no anirà bé. Per tant, ara amb una mica de perícia, el que hem de fer és intentar passar i fer punteria, fer diana, i passar subjectant per aquest extrem, tirant fort i tenim aquí ja la goma passada. El que estaria bé un company que us fiqués aquí el pal de pinchito, si esteu sols doncs heu de tenir una mica més d'habilitat i quan això ho tingueu estirat, perquè quedi travat, queda així travat. I a l'altre extrem de la goma l'heu de passar pel tap de l'ampolla. I aquí també cal una mica d'habilitat i per tant el que podem fer és treure el passador, passem pel tap, és important que passi per aquí i que tanquem l'ampolla. Quan tinguem passat els 2 extrems, hem d'agafar un tros de pal de pinchito mateix i travar aquesta entrada amb un petit tallant una mica i bloquejar l'entrada, de forma que això quedi travat d'aquesta forma. I aquest d'aquí darrere també l'hem de tallar una mica perquè no sobresurti i per tant podem tallar doncs, per aquí una cosa com aquesta. I tenim el nostre rodet obedient ja construït. Com funciona aquest rodet obedient? Jo el que farem, el que hem de fer és llançar-lo al terra o sobre una taula, això anirà girant. Quan vagi girant, com que està travat per aquest extrem i per aquest extrem, la goma anirà cargolant sobre si mateixa, degut al contrapès que té aquí al mig. Per tant, l'energia cinètica que li hem donat es convertirà en energia elàstica de la goma, pararà el rodet i aquest tornarà enrere perquè l'energia elàstica es transformarà en energia cinètica. La ciència és alguna més que fer experiments i construir dispositius, sinó la ciència és fer-se preguntes i intentar relacionar variables. En aquest cas, el que podíem preguntar-nos és com depèn la distància a la que arriba el rodet i la distància a la que torna en funció de la velocitat inicial de llançament. En aquest cas, en aquest sentit, podíem llançar aquest rodet des de diferents alçades d'un pla inclinat, veure quina distància hauria de recórrer i a veure fins on retorna. Us atreviríeu a fer-ho?